Infopodcast. Les notícies de Premià de Mar en 3 minuts. Aquest cap de setmana es podrien enllestir els treballs de reforma del pas soterrat del carrer Joan Prim i s'hi podria reobrir l'accés. S'hi ha estat fent una actuació que en el seu moment es va anunciar com antipintades o antivandàlica perquè el govern havia decidit adoptar un sistema dràstic per evitar el mal endèmic de les guixades i els desperfectes. Ens anunciava la iniciativa en el seu moment el regidor d'Urbanisme i també de Front Litoral, Antoni Subirà. Farem una prova pilot, intentarem canviar les superfícies i fer proves a veure si és més dificultós que ens facin tant de vandalisme. És una llàstima, s'hi invertiran bastants diners i s'aniran fent proves. Al pas de Joan Prim s'hi han enrajolat les parets amb rajoles blanques per reforçar la il·luminació i s'ha canviat la instal·lació elèctrica per fer-la menys vulnerable, mentre que al terra s'hi ha col·locat paviment antilliscant. Ara l'actuació, que haurà costat 50.000 euros, es vol replicar de mica en mica als altres 8 passos soterrats del municipi. Per començar, el nou pressupost municipal inclou una partida de 100.000 euros per condicionar-ne 2 més al llarg d'aquest any. La plataforma Millorem Moventis ha aconseguit data per reunir-se amb la Secretaria de Mobilitat de la Generalitat i el seu titular, Manel Nadal, aquest febrer. Prèviament, però, estan fent gestions per reunir-se amb la companyia Moventis i també amb les alcaldies de Premià de Mar, Premià de Dalt, Vilassar de Dalt i Cabrils. La idea és consensuar reclamacions i estratègies amb els ajuntaments, fer-les avinents a la companyia i, finalment, parlar amb la Generalitat i, amb tot plegat, aconseguir canvis concrets que suposin millores en el servei. Escoltem el portaveu de Millorem Moventis, Pedro Hernández. La plataforma Millorem Moventis hem començat l'any amb força i amb ganes de treballar per un transport digne i eficient. I hem començat per mirar de coordinar una reunió conjunta amb els 4 ajuntaments, amb l'empresa Moventis i amb la pròpia Generalitat per poder abordar les queixes i la problemàtica que tenim en el transport d'autobusos d'aquí al Baix Maresme. Les gestions per reunir-se amb Moventis fa setmanes que es fan, de moment no hi ha data, però la plataforma assegura que existeix total predisposició de la companyia a parlar. L'associació Can Sant Pere reeditarà el pròxim 24 de gener l'Escudellada, un àpat popular que es van inventar l'any passat i pel qual tenen obertes les inscripcions fins al dia 21. Novament es farà a la plaça Nova, on a banda del Tiberi s'hi farà des de les 12 del migdia la presentació del llibre Un país a la cassola, del Pep Salsetes, una punxada de música amb La puta i la Ramoneta i amb la sobretaula un bingo popular. Aquest espai és una coproducció de Premià Mèdia i La Xarxa.